Can Portavella, és un casal de barri, que és un edifici originari del segle XIX, i llavors l'utilitzava l'Ajuntament ja com a casal de barri, però estava bastant deteriorat. Llavors el que s'ha fet ara és ampliar-lo i rehabilitar la part existent. Tot el que s'ha fet d'ampliació s'ha fet amb estructura de fusta i on s'ha conservat les façanes i part de l'estructura existent de l'edifici original. Ens està indicant a la pantalleta la quantitat d'energia del sol que està aprofitant. Tot l'envoltori està molt protegit del fred i la calor, de manera que conserva el seu interior a temperatura confortable tot l'any, amb el mínim consum energètic, tant per l'estiu com per l'hivern. Hem preparat per cada sala un petit manual de l'usuari, perquè ja que això és un edifici públic, unes petites indicacions de com fer per treure el màxim rendiment a aquest edifici a l'estiu i a l'hivern, perquè sigui l'usuari també que ajudi, que entengui com funciona i que el pugui optimitzar el seu funcionament. També serveix com per a nivell pedagògic, els qui ho llegeixin, la majoria de les consignes també es poden aplicar a casa seva, no?